Interpretava baix. Ara, aquí, Mira, aquí. encara sense passat el temps. Bonic, cada moment millor. Aquí, aquí. És centres imprès, no l'exercici que s'ha de fer. Aquest és un altre programa, és perquè ho peguéssim tots així una Doncs mica no movem la mà d'aquí i així estarem a punt de solfa. Ah, exacte, el botó. Quan surti... Ara, que s'ha posat vermella, Molt ràpid, això. és molt ràpid. ¿Qué nombre me corresponde a esta cara? Us va dient el què? No? Quan surti vermell.